Un xiquet deu estar educat en la seva llengua materna. Sempre, siga el francès, siga l'anglès, siga el valencià, siga el castellà. I quantes més llengües conega quan és xicotet, més creatiu i més obert és aquest alumne. I més pront aprèn unes altres llengües. Intentar demostrar en les nostres fes i als pares sobretot de que no passava res, perquè al principi era «ai, que perdran el castellà», no? Demostrar que era el contrari, que eren aquests xiques que van a ser bilingües des del principi. Venia a treballar així moltíssim, veníem, se quedàvem potser fins a les 11 de la nit fent una reunió de no sé què i no sé quantos ahí, i els pares col·laboraven amb nosaltres, i tot estava molt bé. I sí que va haver algun problema, però problemes que parlant i en il·lusió s'anaven solucionant. L'ensenyament és algo universal i el vehicle, que és la llengua mitjançant el qual l'aprenem, si és la nostra llengua materna, si és la llengua que nosaltres hem tingut sempre al nostre voltant, doncs li dona una qualitat a lo que és l'ensenyament, ja que aprendre les coses, aprendre els conceptes, aprendre continguts és important, però la llengua en la qual s'aprèn fa que aquests continguts siguin més significatius. Me va valer per treure'm el graduat escolar. Entonces, ahí sí que, quan ja s'havia aprovat la Constitució i l'Estatut d'Autonomia i ja era oficial, ahí sí que me va valer la nota del valencià per treure'm el graduat escolar. Després, així en l'IES La Vall de Segó, entonces ja van comunicar de les Valls. Uns xiquets que parlen valencià, que se comuniquen en valencià contínuament, en els seus pares, en el carrer. Què passa? Que quan entren a l'aula s'ha de canviar la llengua? A sant de què? A sant de què? S'ha de continuar en la llengua pròpia d'aquestes criatures. Això és pedagogia elemental. El valencià és la llengua de molts valencians, no té res a veure en relegar cap altra llengua i específicament el castellà, que és la llengua de tots els espanyols en el seu conjunt, però en qualsevol cas part de la nostra identitat i en ella també part de la identitat espanyola se perdria si no foren capaços de preservar el valencià. Perquè no és el mateix aprendre en la llengua en què tu has nascut i has viscut i t'han cantat i t'han contat contes a la llengua que no és la teua. Òbviament no és el mateix. De les lletres del mot tabú t'estime. De les lletres del mot tabú t'estime. Els inicis de l'ensenyament en valencià a Quartell es remunten a la segona meitat dels anys 70. El franquisme s'acaba i en plena transició cap a la democràcia, la societat comença a respirar aires de canvi i de llibertat. És en aquest context quan a l'Escola Santa Anna de Quartell un grup de joves i entusiastes professors començà a normalitzar el valencià a les aules. Primer, es començà a donar classe de valencià de manera extraescolar i poc després la nostra llengua passà a ser l'habitual en horari lectiu. Sense cap legislació al respecte i amb el material didàctic escàs per poder fer les classes, aquell jove claustre pren la determinació d'ensenyar el valencià tot i les circumstàncies adverses, amb il·lusió, coratge i determinació. Un camí que no va ser gens fàcil, però que posteriorment van seguir altres centres de la comarca, com el cronista Xabret de Sagunt. Jo vaig arribar ací en l'any 68 com a propietària definitiva. Tot l'ensenyament en castellà i, per supost, res de valencià. Ni els mestres ho havien plantejat perquè encara estàvem en l'època del franquisme. El sistema d'ensenyament que havien tingut, clar, durant tot el franquisme, era un sistema molt memorístic, molt de la lletra con sangre entra, lògicament de càstigs fins i tot físics. Bé, això s'acaba. Tot el professorat valencià, com tota la societat, està en ebullició i també en canviar el sistema educatiu. Fora de l'horari escolar, se reunim en un grup de 4 o 5 xiquetes que volien aprendre valencià. I aprofitant les classes
que hicieran el diari, pues jo les anava a ensenyar en valencià perquè jo ja tenia nocions de valencià. En jo es començar a donar valencià, que entonces hasta això era difícil, donar la clase de valencià. Intentàvem canviar l'escola, adelantar-la, que no anara sempre igual, que no continuara sempre el mateix. I proposaven algunes novetats i una de les tantes, i a tots ens paregué molt bé, alguns pares que no es pareixia bé, sí, es pareixia bé a tots. El que no pareixia bé és després, ja, si seria valencià o seria català, o si se donava, o que no era obligat, però això ja era després. Però quan s'ha començat, no? Els xics vingueren amb molta il·lusió i volien donar el que més il·lusió tenia i que més has començat a donar el valencià era Joan. Jo, com a professional de l'ensenyament, arribo a Quartell i me trobo 30 no sé quants xiques en una classe que tots parlen valencià, vaig dir, jo he de parlar valencià per a tot, ho sent molt. I això és el que vaig fer. Jo entrava a classe i jo parlava valencià. Jo explicava social i explicava en valencià. Jo explicava matemàtiques i explicava en valencià. Lògicament, els llibres estaven tots en castellà, estem en l'any 76, però la meva llengua habitual i normal en tot, absolutament en tot, va ser valencià. Els mestres, sobretot els valencians, tenien ganes de treballar en la seva llengua i de treballar les seues cançons i els seus costums. No hi hagué una oposició clara. S'ha de dir que hi havia professors castellanoparlants que no sabien valencià i que no el parlaven, que ningú els va dir i per què parleu en castellà, en absolut, que cada un feia el que podia, però sí professors valencianoparlants que es van afegir al rotllo. En alguns claustres ho van tractar, ho van parlar, i la cosa va anar a més. Vull dir, un professor que feia matemàtiques, que no era jo, també va començar a explicar matemàtiques en valencià. Cap problema, és que és ridícul, vull dir. Com va haver problema? Si tu tens davant criatures que és a la llengua que parlen des que s'alcen fins que estan somiant per la nit, quin problema pot haver? I el mestre que no volia o que no tenia ni idea, que a mi me va passar, jo estava donant aquell any, crec que va ser primer de primària, i n'hi havia un mestre en tercer o quart, no recorde molt bé, que aquell no volia donar les classes de valencià. I entonces passava a la meva classe a fer-me a mi una assignatura i jo passava a la seva classe a donar la classe de valencià. El procés va anar a més en el sentit que també ja ensenyaven la llengua, ja pròpiament, en materials que podien trobar, vés a saber, recordo una col·lecció de llibres, Els vents del món, ja ensenyança del valencià. Traia la pissarra, clar, i ens feia que escriure en la pissarra un dictat, i clar, nosaltres, escriu en valencià, però si no sé com anem a escriure, clar, nosaltres teníem la gramàtica castellana i potser ficaves, per exemple, ajuntament, i com fem l'apitxat, per ficar ajuntament no la ficaves en jota, la ficaves CH, per exemple, coses així, i després ella anava rectificant i anava... Perquè, clar, nosaltres estàvem acostumats a la gramàtica castellana. Vas donar el primer francès abans que el valencià. Recordé jo quan donaven lo de la C trencada en valencià, dic, hòstia, doncs això és igual que el francès, o l'apòstrof. Clar, jo vaig donar l'apòstrof primer en francès i després en valencià. I llavors dic, ui, doncs això és igual que el valencià, moltes coses, o inclús paraules, per exemple, adreça, se diu igual en francès que en valencià, el que passa que en francès escriuen dues S i en valencià en C trencada, coses així, que ho veies molt paregut. I en algunes escoles van començar a donar classes de valencià. De fet, aquí en Quartell, els mestres a finals dels 70 van començar a donar, encara que la inspecció en aquell moment, aquí en la comarca del Camp de Morvedre, ens ho va prohibir algunes vegades. Però nosaltres li vam dir moltes vegades que no li volíem fer massa cas. Els crios, tots maravillosamente bien, els pares, raro que li paregui mal, ho acceptaren quasi tot el món també, l'APA favorable, l'Ajuntament favorable, i tot es començava a funcionar bé. Els únics
entre més que tinguérem fou en la inspecció. Però bueno, a poc les coses s'havien arreglat i es començaren la línia en valencià que se dia i jo crec que, almenys jo, però els més altres no l'han tingut. Abans sí, que hi havia jaleo, que sí, que no, com totes les coses que s'es comencen de nou i que se tenen que fer. Però bueno, una vegada has començat, tots han vist que era el millor, perquè la llengua que parles en ta casa, perquè no te la tenen que ensenyar en el cole. O sea, tenía más los problemas los padres. La lucha era de los padres, que los bandos, tú aquí, no señor, son una enseñanza de los niños, ¿sabes? Pero era la lucha siempre de los padres, ¿no? Se pensaven que ya no parlarien mai en Nada, y el castellano lo tenían en la tele, el castellano lo tienen, o sea que, ¿y qué pasa? ¿El inglés sí y el valenciano no? ¿Por qué? Jo estava en la mar i n'hi havia molta revolució en el poble, m'havien fet pujar, puja, que així n'hi ha jaleo en lo de l'escola. Jo me'n pugí i a mi no me pareixia mal, però claro, n'hi havia pues, moltes persones que no, havia hagut molt de jaleo perquè n'hi havia que no li pareixia bé. Yo pues veía un problema grandísimo hasta que me desengañé de que, sabiendo yo hablar castellano, o andaluz, pero bueno, castellano, pues la mía justamente no tenía problema, era la que menos tenía, bueno, de entre ellos. Pero lo primero era un problemón, estudiar en valenciano, uy, madre mía. Va haver una època que jo vaig estar amb els llibres en castellà perquè bueno, la meva mare, que és castellano parlant, tenia por que jo no aprengués el castellà i van provar a jo i una altra alumna, són soles, a fer els llibres en castellà, però bueno, de seguida van veure que estàvem com una miqueta apartades i de seguida van començar una altra vegada a estar amb tots ja més llibres en valencià. Ma mare havia estat plantejant-se de ¿la llevamos a Benavites, no la llevamos a Benavites? Per fer l'escola en castellà i finalment van decidir, clar, és que era una escoleta rural com esta, vull dir, era molt còmode, davant de casa. La inspectora, clar, els pares anaven a parlar en ella i la inspectora pues, en aquell moment no volia que se parlara ni en el pati en valencià. La inspecció comença a vindre per ací. I lògicament, quan ve inspecció per ací, és perquè algú havia anat a tocar a la porta de inspecció. ¿Y ustedes qué hacen? ¿Y por qué están ustedes enseñando en valenciano? Y ustedes, esto no es legal, i no sé què, i tornava a vindre al cap d'un temps, nosaltres a la marxa, vull dir. En cap moment varen tirar un pas arrere, ni inspectora ni romansos. Doña Pilar Satué, que la recordarà tot el món per lo que fou, i a alguns es pareixerà bé i a altres mal, no? I es va amenaçar, i es va prohibir parlar en valencià i tal i qual. Però recorde que era ja en abril, maig, ja quasi acabant-se el curs, i no li fem molt de cas. A l'altre any pues, continuarem. El director estava d'acord en ella i tinguérem uns xicotets problemes. El claustre estava en contra. Que la inspectora automàticament arreplegaven tots els llibres, se guardaven en uns armaris y la señora inspectora, ¿y qué hacen ustedes? Pues sí, estamos dando no sé qué, tal. A mí, per lo menos, lo únic que va fer és un advertiment, por escrito, això sí, un advertiment, i crec que a ell jo també, crec que és els únics que ens ho va fer, i bueno, sense més, diguem, doncs molt bé, ja sabem que estem advertits, molt bé, tinguem una sort que als 2 o 3 anys tot això havia canviat políticament de dalt a baix. Está prohibido enseñar el valenciano. El valenciano no s'ha d'ensenyar, en valenciano no s'ha d'ensenyar. Y queda prohibido hasta en el patio que se hable en valenciano. O sea, una cosa bárbara, Ya, això seria ja el 80 per ahí. Aquell paperet, diguem, això és demencial, això és, en la història se sabrà, és un document més que indica la persecució que està sofrint aquesta llengua des de fa algun segle. Està guardat, estic segur, en un arxiu. No vam fer ni cas. Em consta que érem els 3 o 4 col·legis que s'havien atrevit a llançar-se en valencià, sí. Quan l'ensenyament en valencià és la primera de la comarca. Després vingué el cronista Xabret de Sagunt, però Quartell va ser la primera. Cal felicitar a Quartell perquè no cap dubte que Quartell va ser un pionero
en l'aprenentatge del valencià i això li suposava una certa avantatge després quan s'aplica la llei. Penso que era una època molt bona el que havia hagut en aquesta època a l'escola. Entre tots havia adelantat molt d'escola per mi. L'ús del valencià a les aules comporta un canvi radical en el sistema educatiu. Comença un canvi cap al que coneixem com escola moderna, un sistema d'ensenyament que deixava enrere les velles costums per tal d'obrir-se a un nou model educatiu basat en la participació i la implicació dels alumnes i els pares en el dia a dia del centre escolar, a més d'una nova forma d'impartir els continguts. El procés de modernització de les escoles es veu reforçat amb l'aprovació l'any 1983 de la Llei d'Ensenyament i Ús del Valencià, una llei que permet que la nostra llengua passi a ocupar, ja de forma oficial, un primer pla en l'educació i l'ensenyament públics i que suposa, en part, una resposta a les reivindicacions d'un gran sector de la societat valenciana. A l'Escola Santa Anna, el procés de modernització s'inicia uns anys abans de l'entrada en vigor de la llei, ja que a final dels anys 70 es comencen a organitzar activitats extraescolars i noves formes d'ensenyar altres matèries. Destaquem el projecte dels pares col·laboradors, els finals de cursos i les acampades al quadro, com els projectes educatius que van marcar tota una època al poble, convertint l'escola en una gran família durant els anys 80 i 90. No tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada. Fins a un moment determinat nosaltres estudiàvem en castellà, nosaltres no sabíem el que era estudiar en valencià ni estudiar el valencià i de sobte l'any següent entrarem a l'escola i en l'escola era normal parlar valencià. És una cosa que les persones que han vingut a posteriori ho tenien trillat, és a dir, tu entraves a escola després de la llei d'ús i entraves a parlar en valencià i no passava res, i per a nosaltres va ser com dir, s'ha normalitzat la nostra llengua que tenim en el carrer, amb la família, amb els iaios, amb els pares. De sobte entrem a l'escola i continua sent aquesta. Això no havia passat fins a aquest moment i per a nosaltres va ser com descobrir una altra escola també en el sentit pràctic de la realitat. Canviàvem de ser més receptors a poder crear, a poder cantar, a poder participar, a poder ser monitors, a poder dinamitzar jornades culturals. Va ser com una explosió i un poc l'Escola Santa Anna en aquest aspecte va ser capdavantera, no solament en l'ensenyament en valencià, sinó en convertir-se de veritat en comunitat d'aprenentatge. A partir de la llei d'ús i ensenyament del valencià, que ja va ser en el 83, ja s'hi podia donar classes en valencià. Què va passar? Quartell, el curs ja 84-85, va començar a donar classes en valencià. A l'any següent va ser el cronista Jabret, és a dir, que són les dues escoles de la comarca pioneres en començar l'ensenyament en valencià. L'ensenyament del valencià ja van ser ells també, però l'ensenyament en valencià les dues escoles. I després, en els pobles de la comarca, com que tenien una escola i la gent majoritàriament parlava valencià, sense problemes se va anar implantant l'ensenyament en valencià. Va costar un poc més en Sagunt, va costar més en el port de Sagunt, però diguem que ha sigut una comarca que ha viscut aquesta progressió sense greus problemes. En la garantia de la Constitució, en l'Estatut d'Autonomia, vàrem incloure la cooficialitat del valencià. I, naturalment, per primera vegada teníem l'oportunitat de que el valencià no fora només algo que se parlava al carrer, sinó que també tinguera la categoria de la possibilitat de dependre bé a llegir i escriure en valencià. Van haver escèptics, però afortunadament jo crec que vàrem fer suficient treball entre tots els grups polítics per a fer possible que isquera sense cap de vot en contra la llei i, per tant, això ha facilitat molt després la seva implantació. Sempre hagueren grups que intentaren utilitzar políticament el tema, però afortunadament no va tindre un ressò social perquè jo crec que l'aplicació va estar molt meditada, molt pensada i molt consensuada també amb la gent. Quan ve la llei, jo ja estic fent-la. Jo estic fent-la, ja la tinc en pràctica. Ara, el que passa és que ja és una cosa normal, que les escoles s'ensenyen en valencià tot i tal i qual.
fou com un recolzament a lo que ja veníem fent d'anys endavant i ens ajudà a eixir d'alguns dels entrebancs en què estàvem ficats. Junt en ella vingueren unes millores i unes facilitats que fins aleshores no hi havia. Tenia que ser a base de projectes de cada any, de buscar una continuïtat en el que estaves fent, però el fet d'això convertir-se en llei i emparar-nos ja en una llei havia sigut una millora gran, clar. No solament és el canvi de llengua, sinó també el canvi de sistema i de mètode d'ensenyament. Sí, activitats extraescolars moltes se van començar a fer, en col·laboració amb pares, excursions, eixides. Escola en valencià és sinònim d'escola innovadora, inquieta, que treballa els valors, que treballa la tolerància, que treballa la inclusió. L'aprenentatge passava a ser part de la teua vida. Tu no venies a escola a aprendre, sinó venies a escola a viure. I venies a escola a viure, a compartir. Per a nosaltres, Joan, Rollo, Maria José Marco, Ximo Obrer, no eren mestres, eren persones que ens acompanyaven en l'aprenentatge i per tant això va ser per a nosaltres brutal. És que això té una força emocional, però sobretot educativa en el sentit ple de la paraula, que mai pots trobar en una escola tradicional. Per tant, el concepte ve d'escola, diguem-ne, tradicional, transmissió de coneixements, a escola moderna, aprenentatge significatiu, allò que tu estàs aprenent ho estàs vivint i ho estàs experimentant i sobretot tens la possibilitat de transmetre-ho. I això va ser l'escola Santana. I una clau d'això va ser canviar de llengua. Teníem les assignatures que teníem, que manava la llei. Però veiem, jo sempre he pensat, jo vaig llegir un llibre que se deia L'escola contra la vida. I allí deia que l'escola ensenyava, instruïa, però no educava. Això era més o menys la base del llibre. I jo me plantejava, i com educar? Què és educar al final? Què era educar? Teníem a pares que venien a ensenyar el que sabien fer. I uns venien a ensenyar a cosir, altres venien a ensenyar a fer cuina, altres venien a fer ceràmica, l'altre a l'informàtica, cada un a lo que sabia. I feien el que sabien, ens contaven un poquet el que anaven a fer, el claustre ens pareixia perfectament bé i endavant. En aquesta escola sempre hi havia activitats i coses que fer i coses que podies col·laborar. I me digueren que si jo podia vindre a donar classes, entre cometes, de cuina als xiquets, a mi sempre m'agrada cuinar, jo vaig dir en seguida que sí. I venia un dia a la setmana a una classe, cada vegada una, i ensenyava als xiquets reposteria del poble, cada època fèiem el que tocava. Nos llamaron, a ver si queríamos colaborar, para que si los niños salieran un poquito de los libros y demás tuvieran algo de actividades con las manos, a mí como me gusta mucho, pues dije que sí, y veníamos aquí. Había muy buen ambiente con los profesores, lo pasábamos muy bien, entre nosotras también, y eso, y los niños se divertían. Cogían una materia que no sabían, tocaban el barro y les gustaba. Tenia un poc d'amistat en Maria José, la mestra, que estava de directora, era jove, amb moltes idees reformatòries, i un dia vinc a portar els xiquets a classe i m'agarra a part i me diu «Tu voldries vindre a ensenyar-los als xiquets alguna cosa?» Jo dic «Ui, però si jo no sé res». I diu «Sí, tu podries vindre a ensenyar-los a cosir». Jo dic «A cosir? I tu estàs loca?» «No, sí que podies vindre». I dic «Vale, però en una condició, que vinga la mòmiga Leo i entre els dos, perquè les agulles de cosir els xiquets són mortals i jo tenia molta por que es clavaren una agulla de cosir. I menys mal, havia sigut la millor idea del món. Li dic a la mòmiga Leo, se miguerem les dos, parlarem amb Maria José i ens començarem a donar classes de cosir. Cosir botons, a fer traus també havíem intentat, n'hi havia qui ho agarrava, n'hi havia qui no. L'escola ens facilita tela i cada xiquet feia el seu drapet. I en el seu drapet es ficàvem i fèiem ratlletes o el que fora i feien puntarrere, que és com si repuntares, cosetes perquè se defengueren el dia de demà en poder, no sé, cosir-se un botó o el que fora. De fet, on vaig jo a la peluqueria, el xic este, antes sempre m'ho dia, mare meua, que bé m'havia vengut el que ens ensenyàveu en l'escola, quan estava en la mili.
Era com una gran família perquè passàvem moltíssimes hores. Després de classe fèiem, no sé si era les vesprades o després de classe, que venia, per exemple, ma mare feia cuina i venia i, clar, veure ta mare així ensenyant a fer rosquilletes de sofrassar, que feien moltes vegades, i pastes, i portar-les al forn. Àngela, que era veïna, també venia ensenyant-nos a fer fang, i és que era com una mica, era com casa teua, la segona casa. Me'n recordo un any que ho passi mal perquè volia jo fer el Nadal, pastissos de Nadal. Jo m'encarrega la meva confitura, bueno, la farem així. Imagina't un camping gas, un perol enorme, vinga a ficar moniatos, el sucre, i així s'anem a cremar tots, així mos va caure. Però bueno, la meva classe era molt gratificant perquè els xiquets després s'ho menjaven, s'ho enduien a casa, i això és el que... Tenia la perspectiva de dir, ho duem al forn, després tornem al forn i s'ho mengem, que és el bo de les classes pràctiques de cuina. Un projecte perquè els xiquets no fora tot estar cara al llibre i perquè tingueren altres idees i altres coses en què passar la vesprà, claro, perquè sempre veníem de vesprà. Jo, des de la perspectiva d'alumne, per a mi va ser el millor que me podia passar en la vida. No puc entendre l'aprenentatge si no he passat això, si no he viscut això. I estic segura que els qui van viure aquell moment va ser una situació excepcional que ningú després va tornar a viure, perquè nosaltres vam viure l'abans i el després. Els qui van viure l'abans no poden contrastar, i els qui van viure el després, benvinguts siguen perquè van viure una escola millor, però òbviament no tenen possibilitat de contrastar. Ajudar als mestres a fer activitats extraescolars. Entonces, pues, hauríem tingut molta sort o el que siga, i molta col·laboració per part dels ajuntaments, i crec que s'havien volcat a fer activitats a l'animalà, que hi varen crear un ambient, francament, que venien tot el món molt a gust, i així que, algo s'ho passarien bé també. Però quasi institucionalitzar aquestes activitats, fundamentalment que sí que s'ho passarien pipa. O sigui, que és, a més de que la col·laboració dels pares, que els pares tampoc estaven acostumats a organitzar les coses d'aixes. Va ser una cosa molt curiosa, que ho havíem organitzat un dia, els mestres en els pocs homenatges que es fem als finals de curs i coses d'aixes, es regalarem a tots un ram de flors a xics i xiques, i és que me'n recordo que dos mestres m'ho digueren, tios, ens heu regalat aquesta flors, ha sigut la primera vegada, i jo recordo que havia sigut. Per mi va ser molt agradable. Serà superdistès, era una cosa que jo, que també soc professora d'institut, ho veig i també volem ara incloure molt a les famílies i dic, ostres, és molt modern el que fèiem en aquella època. El quadre jo el recordo sobretot que anàvem en bici, que arribàvem, jo almenys, la llengua fora, i després allí, que ja era a final de curs i estar allà super a gust, 3-4 dies, no me'n recordo el que era, però sí, crec que ho fèiem cada any, no? L'acampada del quadre era com... Sí. Baixàvem en bici, per ahí, per a marxar. Fixa't la cosa que no plegava, que durant l'estiu teníem a xiquets fent la nit del jove. Estàvem tot el sant estiu assajant per després, no sé, en festes, potser no sé quan ho fèiem, fer un espectacle, i això que les festes així són molt pront, en quant acaba l'escola ja són les festes. Però, que era tot molt guai. Jo recordo en els baixos, enfront de l'Ajuntament, que allí ficàvem l'entaulat, i actuacions molt boniques, però molt boniques. Jo recordo que estava fent uns cursos en Penyíscola i venia tot el vespre, s'hacia muntar els altaveus i tal i qual, i fem... Sí, però és que durava tot l'estiu, i els professors estaven molt a gust. Era un treball impressionant de mig curs preparant l'espectacle de final de curs, i sempre eren cançons que cantàvem a viva veu, res de playback ni res d'això, en valencià. La veritat és que tot el curs el passàvem cantant bastant. Jo recordo encara moltíssimes cançons d'aquella època, la sopa, la ràdio... La ràdio, si no, era en plan de què passa? Que n'hi ha una cançó per a tot o què? Sí, A, B, C, D, F, G, aquí, J. L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Z... Jo no recordo ara
ningún altercat o ningún inconvenient o ningún problema entre ni els pares, ni els mestres, ni els xiquets, ni en tot. Crec que n'hi havia molta col·laboració de tot el món i els pares, recordo una vegada que si n'hi havia 4 paelles al costat d'ací a l'entrada, 4 paelles grans, d'aixes de caçadors, pel camp de curs, 4 paelles, que estarien dinant tot el món. Alumnat capacitat per a dinamitzar el seu aprenentatge. I va ser alumnat monitor, alumnat animador, alumnat capaç de convocar una setmana cultural, unes jornades d'acampada, unes trobades extraescolars. I la tercera, la implicació amb els pares, és una cosa que ara mateix, des del sistema educatiu, les comunitats d'aprenentatge no són més que això, no són més que aprofitar els recursos que n'hi ha en la comunitat per a que aporten al sistema educatiu. L'Escola Santana això ho feia des que jo era alumna. És a dir, ma mare ha vingut ací a fer classe, ma tia ha vingut ací a ensenyar el que sabia, mon tio ha vingut ací a ensenyar el que sabia. Per tant, què fa això? Fa que la comunitat educativa vagi molt més enllà. I per a tu l'enriquiment siga no solament te l'aporta el coneixement, sinó te l'aporta l'entorn. Il·lusió, molta il·lusió, força, molta força i voluntat d'endavant, endavant, endavant. Menjar sobre el que fa la banda. Sent la revolta del meu temps i per bandera portem l'estel onejant sobre 4 vents. L'any 1990, l'ensenyament en valencià dona un pas endavant gràcies a l'aparició d'Escola Valenciana, una institució basada en el voluntariat per la llengua que uns anys després comença a organitzar la gran festa de la llengua al nostre país, les escoles en valencià. La primera trobada al Camp de Morvedre té lloc a Estivella. En 1999, la trobada es celebra a Quartell, localitat que la torna a acollir aquest any, just 20 anys després. Escola Valenciana és una federació d'associacions per la llengua de caràcter comarcal. Cada comarca té una coordinadora i tenim una seu a València. Fem moltes activitats, no només la trobada, perquè la trobada d'escoles en valencià pareix que és la festa més lúdica, més reivindicativa i més vistosa, però Escola Valenciana sempre està lluitant per l'ensenyament en valencià en les escoles i fem moltes activitats també relacionades, per exemple, la gira, el cinema en valencià, el voluntariat. La CAPEP, que era la coordinadora de pares, professors i alumnes d'ensenyament en valencià. Agrupava les escoles de l'Horta Sud, de València Ciutat, de l'Horta Nord, de Camp del Túria i del Camp de Morvedre. L'origen va ser aquesta festa trobada lúdica que se feia primer unes soles, després ja se va, com la gent cada vegada anava més i hi havia més entusiasme, ja se va comarcalitzar. Podíem fer sol una trobada de la nostra comarca solament, de la comarca del Camp de Morvedre. I, efectivament, al cap de 2 anys ja vam dir nosaltres anem a començar a fer les trobades autòctones. Ens anem a llevar de la CAPEP i anem a fer la trobada. Se va fer la primera trobada del Camp de Morvedre, solament del Camp de Morvedre, a Estivella. Va ser la primera. I la quarta ja va ser a Quartell, fa 20 anys. En principi hi havia poques comarques, hi havia pocs membres, però després, a poc, això s'ha anat fent més gran i Escola Valenciana avui en dia és un referent, ja està la societat civil en favor del valencià més gran que hi ha. En quant a l'Escola Valenciana en general, la progressió ha sigut astronòmica. Astronòmica perquè en les xarxes socials s'ha pogut estendre, s'ha pogut difondre totes les campanyes, ampliar les activitats, com he dit abans, de la gira, del voluntariat, del cinema i moltes més. I, a més, sempre estar present en qualsevol reivindicació
respecte al valencià. El Premi Sant Bori era i és un premi escolar de literatura escolar, en principi per afavorir l'ús del valencià a nivell literari i que en les escoles se treballa la llengua literalment, se treballa la llengua en diversos tipus de text. Aquesta cosa de participar, de que els teus contes puguen ser premiats, aquesta emoció ha sigut una forma de mantindre viva la llengua i de també considerar-la no com una cosa de he d'estudiar valencià, sinó el valencià se pot utilitzar en molts àmbits, en la literatura, en el cinema, en la música, en el teatre. Després de 35 anys que van començar l'ensenyament en valencià, de 20 anys que van fer la trobada, que va ser la quarta de la nostra comarca. Ara la tornem a fer, la tornem a reeditar. Jo crec que per al poble és una activitat molt bonica, perquè molts d'aquells alumnes que serien alumnes de l'escola en el moment de fer la trobada, la quarta trobada, enguany poden ser pares i mares i poden veure els seus fills. I el poble, exactament igual. En els pobles és un dia molt bonic, perquè s'ompli de moltíssima gent, perquè les escoles ixen al carrer. Que n'hi ha tallers, que n'hi ha activitats, i la gent se'n va en una gran satisfacció d'aquesta festa que jo penso que recordaran sempre. La trobada de Quartell, sempre recordaran què van fer allí, qui va actuar, quin taller van fer, quantes activitats, quines coses. Jo crec que estem creant uns records molt bonics de l'ensenyament en valencià, traient-lo fora de les escoles i juntant-se tots una vegada, sols una vegada a l'any, en un poble de la comarca, serveix per a fer comarca i per a fer escola en valencià. Ajudant a l'Ajuntament, i l'Ajuntament ajuda-nos a nosaltres per a tindre el poble i l'escola com cal i com es mereix, una ocasió com aquesta. I sí, la gent està responent molt bé. Nosaltres aquest any, aprofitant un poquet de les trobades que ja se va comentar un poc l'any passat, que era una possibilitat, nosaltres hem fet un concurs per a tindre una mascota a l'escola, donar-li un poquet més d'importància, renovar també un poquet el logo i agarrar-ho com a un pas més endavant que fem en ensenyament. Direm present, direm més forts i matinada, també trellat, colla i estel, direm la sort i l'abraçada. Vine i dis-me a cau d'orella o crida ben fort a l'aire els nostres mots que sempre et van tornar a casa. Som i serem paraules d'aquesta mare maragdes, onades valentes que trenquen amb força el silenci. Som i serem paraules d'aquesta mare maragdes, onades valentes que trenquen amb força el silenci. Després de 40 anys des que aquell claustre de joves professors es van atrevir a pegar el pas cap a una escola oberta, moderna i en valencià, l'Escola Santa Anna de Quartell continua apostant per la nostra llengua. L'escola compta amb 3 cursos d'infantil i 6 de primària, amb un equipament òptim per a afrontar els nous reptes que planteja l'educació actual. L'escola està formada per 132 alumnes, que estan tant en infantil com en primària, i mestres en el claustre el formem 15. Són 4 mestres d'infantil, 6 mestres de primària i després els especialistes. Educació física, música, anglès, religió
i de pedagogia terapèutica. Totes les aules que tenim disposem de pissarra digital, estan molt adaptades a les noves tecnologies. També tenen ordinadors i la nostra intenció és continuar aprofundint un poquet en el tema. Considerem molt important. Activitats que estem promovent, comencem fent-ne poques i cada vegada n'hi ha més i més ganes de fer-ne. Tot i que resulta difícil a vegades la col·laboració de la gent, perquè tots teníem feina a casa, però se van duent a terme moltes coses, i més encara que n'hi ha previstes per a un futur. Sempre hem intentat, i crec que ho estem aconseguint, que no hi hagi distanciament entre professorats i mares i pares. A vegades som els mateixos mares i pares que estem dispersant-se i exigim alguna cosa i no estem disposats a fer. Llavors també hi ha que tenir un poc més d'implicació. La comunitat educativa està molt implicada, els pares estan molt preocupats i la veritat és que s'interessa molt tot el que és l'aprenentatge dels seus fills. Com a director, la meva experiència com a docent i director és molt diferent, perquè no és el mateix estar en l'aula, en els xiquets, en contínua acció que estar al despatx, però vaja, des d'ací la veritat és que se veu tot amb molta més perspectiva i se pot treballar més pensant en el futur, i aquesta és la nostra idea. Tots com a xiquets l'hem estimat i la seguim estimant, que és la meva escola, que podem dir, qualsevol xiquet que ha vingut així a l'escola és la meva escola. I per això volem que continuï sent meua, nostra, i estar orgullosos d'això. I més encara, ara que ve d'això, de la celebració per les escoles en valencià, estar orgullosos i donar-se compte de lo important que és el que s'està fent. Hauria de ser una cosa normalitzada, però és que és molt important el que s'està fent. Obriu els ulls, que teniu tot un món per descobrir. I ompliu de vers la terra. Encara que s'ha avançat molt en matèria lingüística, és una realitat que cal seguir reivindicant l'ensenyament en valencià i recordar que no va ser gens fàcil arribar fins on estem. La nostra identitat com a poble està en gran part representada en la llengua. Defendre la llengua és defendre la cultura, i defendre la cultura és defendre la vida. Seguim avançant per una educació millor. Seguim caminant. Una persona que és bilingüe o que sap parlar dos llengües, encara que una siga més, tinga més preponderància que en l'altra, si sap dos llengües té moltes possibilitats després d'aprendre unes altres més i la seva ment està més oberta. Contra més idiomes aprens, més fàcil és aprendre idiomes. Aleshores, no és ninguna barbaritat el que estan dient ara d'aprendre en castellà, en valencià i en anglès, no? No hi ha la il·lusió que ja va, no venim ja d'on veníem en els anys 70. És la nostra llengua i no n'hi ha que perdre-la, perquè te permet ser una persona bilingüe en una llengua que tens molt a prop, també segons els pobles, per exemple, a Quartell no teniu problemes, no? En altres tenen un poc més problema, però en les metodologies que s'utilitzen és fàcil, no? Així, la llengua d'ensenyament del País Valencià hauria de ser el valencià 100% tot i per a tots. Tot i per a tots. El castellà també s'ha d'ensenyar, és una assignatura que com a assignatura va sobrada. Està demostrat que tampoc és ningú hàndicap el parlar valencià, com us diuen a nosaltres, que los que habláis valencianos que luego sois más turcos, más tercos, pues no, és tot el contrari, és molt important. Jo vaig estudiar després anglès, soc professora d'anglès i alemany, francès, tot ha sigut molt més fàcil i crec que és pel fet d'haver sigut bilingüe. Cal defensar el que som, i nosaltres no som i no ens conformem si no ho fem en la nostra llengua. Per tant, nosaltres hem nascut en un lloc, tenim una riquesa brutal, que és la que ens atorga ser qui som, i som qui som perquè som capaços de definir-nos, i ens definim en funció de la llengua que tenim. Per tant, la A de la nostra conformació com a societat és respectem i estimem la nostra llengua i després serem capaços d'arribar a moltes més. Cal continuar estudiant en valencià? Òbviament, cal continuar estudiant en valencià. Per què?
perquè si no estudiem en valencià, si no cantem les nostres cançons, si no escoltem els nostres contes, si no escoltem les nostres rondalles, no serem capaços d'entendre res. Les primeres coordenades, les primeres cançons de bressol que ens han conformat com a persones són les que ens permeten entendre el món. I si no, no tindrà trellat res. Somieu,